Walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey. Aquesta història que vinc avui a contar-vos és més que un viatge qualsevol. És una aventura. I com tota aventura, com tota història, no tindria cap sentit si no existiren uns personatges que la viuen. Gustavo, Andrés, Jorge i Lluís. Aquests personatges no són uns alpinistes professionals, tampoc són herois. Senzillament són un grup d'amics, un grup de companys que comparteixen unes mateixes aficions, unes mateixes il·lusions. Tal volta ja els coneixeu, ja que els podeu trobar quasi a diari pels corriols, pels camins o pels cingles de les nostres comarques. Fins i tot trepitjant les neus dels alts turons dels Pirineus. Aquests són els personatges, els que van pensar, els que van donar voltes i més voltes i un dia van decidir donar el pas i intentar fer realitat un dels seus somnis, pujar un cim de més de 7.000 metres. L'escollit va ser el Pic Lenin. Un escenari peculiar els esperava, un escenari ple de màgia, ple d'incògnites. Kirguistan, un país situat a l'Àsia Central, amb una població de quasi 5 milions d'habitants distribuïts en 198.500 quilòmetres quadrats. Desigualment repartida, la població se concentra en la capital, Bishkek, i en les zones banyades pel riu Narin i els seus afluents. Un país rodejat per diverses serralades muntanyoses que arriben fàcilment als 5.000 metres d'alçada. El Pic Lenin és situat a la serralada del Pamir, en els dominis que fan frontera amb Tadjikistan i la Xina. L'agricultura i la ramaderia constitueixen més de la meitat del treball de la població. A més, compta amb un gran potencial miner.
país on la història ha deixat unes grans seqüeles. Un passat sumit en la repressió i en la submissió al poder dels qui els dominaven. Un país que a poc, influenciat pel règim soviètic, ha anat coneixent què és el creixement econòmic i ha abandonat el nomadisme tradicional al que els seus habitants estaven acostumats. Els kirguisos segueixen, malgrat tot, sense grans canvis. Gent amb pocs recursos que treballen a diari per tirar endavant el país. Un matí de dilluns emprengueren el camí, recolzats pel carinyós acomiadament dels seus. Començava llavors un viatge que els dipositaria en un món paral·lel. Castelló, Barcelona, Moscou, Bishkek, Osh, camp base del Lenin. Un món amb una cultura tan diferent a la seua que els costaria molt de digerir. En aquest llarg i interessant viatge començaren a conèixer alguns dels que es convertirien en els seus companys d'aventura. De sobte, la majestuosa serralada del Pamir aparegué davant dels seus sorpresos rostres. I malgrat aquesta dificultosa benvinguda que els va donar, quedaren impressionats davant de les dimensions d'aquelles muntanyes amb les que portaven tant de temps somiant. Under the sky, love in universal understanding.
després de 2 dies malalts al camp base i amb una moral bastant minvada, van emprendre el llarg camí d'aclimatació, aquell necessari calvari pel que han de passar tots aquells que desitgen la clau que obri la porta del cim. Cirucciano. Oiga, ¿para ir a la salera? ¿Por ahí? Al cap d'unes hores, s'alçà davant seu el majestuós pic Lenin. Era el primer cop que veien una muntanya d'aquelles dimensions. Sense deixar d'admirar-la, continuaren el camí cap al camp següent. Primer, per un sender amb meravelloses vistes a la morrena glacial que els oferia l'entorn del Lenin, i més tard, travessant-la per arribar al camp 1. Allí fou el mateix cim el que els narrà en primera persona la trista tragèdia del 1990, en la que prop de 50 alpinistes moriren arrasats per un gran allau. Avui dia, encara la glacera va traient restes d'aquella tragèdia, com si la muntanya volgués recordar a tots els seus visitants la seva magnitud i el seu poder. Dins la tenda se veu com està pegant una nevadeta. A son ratet igual està tot blanc. Això és de Xina, del Pamir. Еще не быть, поздно уже поверить. Я не могла любить, я не могла изменить.
дышать, мне не видно неба. Я не могу понять, был ты или не был ветром по волосам. Estem sobre 4.800 metres de camí al Camp 2. Com està Montacargas Vellès? Senís. Just leave, 'cause your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you screamed, to captivate me by your resonating light. Now I'm bound by the life you left behind. Your face, it haunts my once pleasant dreams. Your voice, it chased away all the sanity in me. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still Dura jornada la que els havia separat del Camp 1 al Camp 2. Esquerdes profundes, seracs, forts riscs d'allaus durant tot el tram. Per fi, després d'uns durs dies, ja es trobaven preparats per continuar avançant, sempre amb el beneplàcit de la muntanya, clar.
Segon día en el Camp 2 y así están las cosas. Blanco, que te quiero, blanco. En arribar al Camp 2, 3 dies d'intenses nevades obliguen a aquests intrèpids joves a restar tancats en les seues tendes, sense poder fer res, veient com el temps jugava en la seua contra. Només podien esperar que el temps fes un canvi i els deixés seguir avançant camí cap al camp següent, sortejant les intenses nevades i les fortes rampes fins a arribar allí. Estem al Camp 2 i com ens avorrim un poquet, doncs anem per amunt. A veure què ens donem per allà dalt. Que sempre passa igual, quan te decidisses és com pitjor se posa. A 5.900, en un temps que és una porqueria i no sé què fem així. El chiquillo està... Hòstia. Però bueno, això tot és per contar-ho. I ja està el camp. Ja tenim ganes de veure que cagui la mar. Han patit un poc baixant, però bueno. Ara ja està. Però la possibilitat de poder plantar una tenda al Camp 3 in extremis els retornava la il·lusió i l'esperança de poder pensar en abordar el cim en breu. Malgrat això, ja havien comprovat per ells mateixos que aquesta muntanya no els deixaria baixar la guàrdia.
Don't wanna lock me up inside lithium. Don't wanna forget. Expliqueu a veure què esteu fent, expliqueu. A veure, Luis, explica-ho. Com som uns subnormals, no descendreu quan toque, Normals profundos. no em costa parar la multa i descendreu. I perquè de quan en quan algú li entra el coneixement. Perquè estem morts de set. Si fos per alguns, arribarien des i detalls d'ava. Però Gustavo sí que està preparat per estar recollint. Mira, mira, Com saps que la motxilla? és un tio. Estic rendit. Rendit. Manolo, por nosotros no va a quedar. Auténtico chorizo del Kirguistán. Ara, acabó això. El auténtico. No és la punteta, que és A cerca de 6.000 metros veneno. el picnic. Oh, this is the authentic tourist man of Kyrgyzstan. Ja va acabar de fer el You pallasso. no accept imitations. You buy the authentic tourist of Kyrgyzstan. Desde la tienda de Oz hasta los 6.000 metros. Don't wanna forget how we feel, but I'm lithium. I wanna stay in love with my soul. Don't wanna let it lay me down this time. Drown my will to fly. Per fi al camp 3. Quins nervis i quines vistes. El cim a un pas de gegant, però a la fi, un pas. Ara, només havien de gaudir d'aquell moment. Let me go. Darling, I forgive you after all. Anything is better than to be alone. And in the end, I guess I had to fall.
Tot, tio! Hora infernal. Val. Se pleguen dos herois. Bota la moto. Ja. Lluís? Una y no más, Santo Tomás. Esteu vius? Están vivos. Estem bajo mínimos. I la pala m'ha costat 1 hora i mitja de pujar esta pala que hi ha 100 metres. Lluís, què diu? Hòstia, està poc lluny. Lluïset, tu què dius? No res. Hostia, qué duro. Para que luego digan que Lenin es fácil. Que vengan y que me lo expliquen. El Lenin es un 7000 fácil. Muy fácil. ¿Quién era él? ¿Qué pasó? Vengan ustedes. ¿Gustavo? ¿Ventura? Sí. Salir corriendo. Porqueria. Quina alegria ens van donar quan ens van comunicar que havien pogut arribar al cim. La veritat és que jo confiava plenament en ells, però no sé. El cim els havia jugat unes quantes males passades i estaven prou dèbils. A més, vaig llegir a un llibre que només 3 de cada 10 alpinistes que arriben al camp 3 aconsegueixen arribar al cim. I com ja us he dit abans, ells són persones habituals com vosaltres, però la veritat, jo que els conec molt, us puc assegurar que tenen eixa gran qualitat, que en moltes ocasions es converteix en defecte, però no vaig a desvelar-la perquè m'han demanat que no parle de la seva vida íntima. Entrevista a un 7000ista, Luis Pallarés, Navarro. Estic molt content, de haver fet este pic. I que conste que això no repercutís a la meva salut, Jo estic al 100% sano. Una entrevista a un 7000ista, Andrés Marroig. Este és l'últim, i de veres. Al Perú ja ho diria, però... Però mira la càmera, home. Mira la càmera. Hala. L'últim. Venc material barato, Barato. Una montona. Plumes, sac, botes... Però plumes no roïn, Una animada de coses. Ahora, ¿qué tienes que dirnos? Avui a les 8 del matí. No res llevant?
Algo més? I... Què n'has de fer avui? No, home, per què t'has alçat a les 6 que m'has fet ficar-te el despertador, hòstia? I era llunar. No, jo estic equipat ja. Plàstiques, estoreta, crampons... Tampoc esperem aquesta resposta, Anem a eixir cap al Camp Nou per fer tot Nintendo, però, hòstia, ha caigut una llau descomunal. Vale, passarem ràpid antes de que s'acabi la bateria. Màquina llauraeta. D'allà dalt ha caigut el catxarro. I és que, quan la muntanya se posa d'aquesta manera, el millor és respectar-la i marxar. A més, com diu un amic meu, els esperava massa gent que els estimava a casa. Només quedava acomiadar-se de tota aquella gent que efectua una important tasca en aquell lloc, una gent sense la qual seria tot molt més difícil i moltes voltes impossible. Abans de perdre'l de vista, van fer una última ullada a aquella immensitat de pedra, neu i gel anomenada Pic Lenin, un cim que els havia fet viure una de les experiències més boniques i meravelloses de la seva vida. Rolled up sleeves in your scarf.
your lips as I soak my feet. And then you know this liquor carpet burn. My stomach dry and my guts turn. You shrug and it's the worst to truly stuck the night ever. I cheated myself like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm no good. I cheated myself like I knew I would. I told you I was trouble. Yeah, you know that I'm no good. ¡Gañán! Buenos días. Atiende, pájaro. Sí, una gente que lleva las mangas por ahí, todos son gambiteros y gente de mal vivir. Hoy le vamos a enseñar cómo se gasta la azada en el Kirguistán. Se coge la azada por la parte inferior, mano derecha. Los dátiles que lo rodeen bien. Y con la mano izquierda, la parte superior. Nos ponemos en posición fetal. A continuación, remamos como si estuviéramos locos. Andrés y Gustavo, soy el muermo del campo 1, ¿me escucháis? Sofí. Que la pagaràs tota junta. Sofí, hòstia, és que té mal palo. Sofí, for breakfast, eggs and potatoes y tortilla. No more brotes de soja. Brotes de soja, mierda. Mos matareu a fam i avant, me cago en Déu, així 4 dies, que estarem. A ver, Andrés y Gustavo, soy vuestro muermo. Bueno, com... Ara, però és que... No. Com no contesten, explica a la càmera que els has fet als pobres griegos. Ara s'ho para. Que cabrones. Que és un cabrón, Luis, hòstia. Ens hem sentat a sopar a la taula i era una taula pa 6. I mos han preparat plat pa Luis i pa mi. En unes no sé què de soja, que horrible, però tenien uns talls de carn acceptables. I en això ve una xineta des d'ací, mongoleta, i fiqui 2 plats al costat nostre, i m'ha dit, no, pa moto no són aquests plats. I diu, pues bé. I ens han deixat allí i han fotut la carn pels plats i en pau. I de cara han vingut els griegos pobres i no tenien carn als plats. La fam és un muntó trista, i la fam a Sidal hay que suplirla de alguna manera, aunque sigue furtant-li la carn als griegos. El ojo, que todo lo ve. El ojo humano. El ojo que se interesa. El ojo que aprende. El ojo que descubre. Buenas tardes, buenos días o buenas noches. No soy Puck, sino el doctor Celín García del Charquito. Estoy aquí para presentarles a la fauna autóctona del Pavir. Detrás de mí, como pueden observar, tenemos a la garza real o garza pedorra. La garza pedorra se caracteriza porque emite el típico sonido de apareamiento que consiste en... ¿Ya lo están viendo? Ya lo están viendo. Pero no molestemos a la garza porque son animales muy delicados. A continuación,
les voy a mostrar, como pueden ver, detrás de mí, a la cabritilla. Efectivamente, la cabritilla en etapa de cría, que puede pasar de repente a la etapa adulta. Como han podido observar, el pamir es así, sorprendente. Pero el animal más característico quizá de la fauna autóctona del pamir, la hemos descubierto. Ya escuchen, no es ninguna ave extraña, es la marmota. Sí, señor alcalde, ha hecho usted un pleno. La marmota también en época de apareamiento. Aparéate, marmota. Y ya ven. Bueno, vamos a dejar en privado a la marmota y a la garza para pasar a presentarles a la estrella de... ¡Oh, Dios mío! Creo que nos está atacando el famoso leopardo de las nieves. Es quizá el más espantoso de los animales. ¡Ah! ¡Socorro! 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 ¡Ah!